Els incendis forestals s'estan convertint en una amenaça cada vegada més gran a tota Europa. En els darrers anys, incendis d'una magnitud i intensitat sense precedents s'han estès per regions de la Unió Europea, afectant nuclis de població situats a la interfície urbana forestal i provocant danys extraordinaris. Les altes temperatures sense precedents, les condicions meteorològiques extremes i una gestió forestal insuficient estan provocant incendis cada vegada més freqüents i intensos, fins i tot a zones que, fins ara, no eren vulnerables als incendis forestals. Els incendis a la interfície urbana forestal posen a prova els serveis d'emergència que treballen en condicions perilloses i sovint han de trobar un equilibri entre la seguretat dels seus equips i les demandes urgents d'una emergència que evoluciona ràpidament. Per això, és fonamental que les comunitats actuïn de manera coordinada i fomentin la responsabilitat individual per preparar els habitatges i el seu entorn davant dels incendis. Han de ser-ne conscients i estar informades i preparades per adoptar mesures d'autoprotecció quan es produeixi un incendi forestal. El projecte FirePrime ha desenvolupat un conjunt d'eines perquè les comunitats a Europa estiguin preparades per fer front als incendis forestals. Una comunitat preparada davant dels incendis forestals adopta un enfocament col·lectiu per reduir el risc i reforçar la resiliència implicant els principals actors: propietaris d'habitatges, associacions veïnals, autoritats locals, serveis d'emergència, empreses, propietaris forestals i gestors d'infraestructures. FirePrime ofereix recursos per organitzar reunions comunitàries conjuntament amb els serveis d'emergència per analitzar el risc d'incendis forestals, treballar en possibles escenaris, revisar les accions de prevenció i reforçar la coordinació. Dur a terme activitats educatives i de participació ciutadana per conscienciar sobre els incendis forestals. Organitzar activitats comunitàries per implicar més persones i impulsar la implementació de mesures preventives abans de la temporada d'incendis. Avaluació del risc d'incendis forestals i recomanacions per a infraestructures crítiques més resilients. Viure a la interfície urbana forestal comporta un risc inherent. Encara que no es puguin evitar completament els incendis forestals, sí que es poden adoptar mesures eficaces per reduir-ne l'impacte en els habitatges i facilitar la feina dels serveis d'emergència. FirePrime ha desenvolupat una aplicació que permet avaluar el nivell de risc del vostre habitatge davant dels incendis forestals i així poder prendre decisions informades per millorar la vostra seguretat. Us podeu descarregar l'aplicació de manera gratuïta a Google Play o a l'App Store d'Apple. Introduïu el codi d'àrea de qualsevol punt d'Europa perquè l'aplicació identifiqui el nivell de risc d'incendis forestals a la ubicació del vostre habitatge. Seleccioneu l'avaluació bàsica o avançada segons el nivell de detall que desitgeu. Responeu les preguntes sobre el disseny de l'habitatge, els materials de construcció i l'entorn que l'envolta, tant la vegetació com altres elements combustibles. Obteniu la qualificació de risc i vulnerabilitat del vostre habitatge davant dels incendis forestals, així com recomanacions específiques per millorar el resultat. Ho posem ben fàcil. Aconseguiu que la vostra comunitat estigui preparada per fer front als incendis forestals, actuant tant des de l'acció comunitària com des de la responsabilitat individual. Els recursos de FirePrime us ajudaran en aquest camí.